L'Arc de Triomf va ser l'entrada principal de l'Exposició Universal de Barcelona de 1888. Aquest és el punt de partida de la ruta Ciència i Tecnologia a l'Exposició Universal, que recorre els espais que van acollir-la i repassa els personatges que hi van intervenir. Vol ensenyar la ciència i la tecnologia que es va exposar en aquesta Exposició Universal del 88. Era un moment on hi havia molts canvis tecnològics i molts canvis científics i l'exposició va ser molt important en el desenvolupament de la tecnologia i la ciència a la ciutat de Barcelona. Tot i que el Parc de la Ciutadella havia de ser l'espai central de l'exposició, l'Ajuntament va decidir ampliar-ne la superfície i ocupar també l'actual Passeig de Lluís Companys, on s'hi estava duent a terme el Palau de la Justícia. Al final del passeig, aquesta escultura recorda Rius i Taulet, l'alcalde de l'època. Tot està en crisi, però malgrat això, el Rius i Taulet diu que aquí es fa una exposició i es gasta els seus diners en fer tots aquests edificis, molts dels quals a l'any ja no hi són, o sigui que és una mica polèmic en aquest sentit. Alguns edificis, però, encara perduren, com aquest de Lluís Domènech i Montaner, que emplaçava el restaurant. La gent de Barcelona li deia Castell dels Tres Dragons, i aquest nom s'ha quedat quasi fins a l'actualitat. Li deia així perquè era el nom d'una obra de teatre. Aquest és un dels quatre itineraris d'història de la ciència que es realitzen a la ciutat i que permeten fer una mirada més científica i poc coneguda per a molts ciutadans. Soc enginyer i m'agrada molt la ciència i fer una passejada per Barcelona descobrint tot això. Hi ha coses que ja coneixia de la història de Barcelona, però sempre està bé que te la recordi. És una cultura amagada que tenim a la ciutat que no sabríem d'una altra manera, vaja. Podeu descobrir la Barcelona més científica el proper mes de juny amb els itineraris Històries Naturals de Ciutat Vella i Històries de Ciència a Gràcia.